Hola, gent. Benvinguts al programa de Muntanya i Llibertat. Bueno, us preguntareu què fa aquí el presentador del possiblement vostre programa preferit amb unes crosses. Doncs bé, ho sabreu ben aviat. Ara, però, deixeu que us presenti un acte cultural que hi va haver a Collserola, organitzat pel grup muntanyenc de Collserola Vallvidrera, on es va projectar un interessant documental anomenat 92 dies al Pirineu, i vam tenir ocasió de conversar. Bueno, Lluc, acabem de veure aquí el Centre Cívic de Vallvidrera, a l'audiovisual 92 dies al Pirineu, no? De què va aquest documental? Bé, bueno, el documental explica una mica l'activitat que vam estar fent amb el Jordi Lisac el 2010, a travessa dels Pirineus, escalant, fent 25 vies així d'escalada clàssica, no? I bueno, vam fer tota la travessa amb el material a l'esquena, i amb amics que ens venien a veure, etc. I tot això, doncs, com dius, durant 3 mesos. O sigui, portàveu tota la motxilla carregada amb cordes, pitons, frens, per fer unes tàpies, no? Sí, pitons, frens, piolets, martells, i després el sac de dormir, el menjar, sí, quasi tot amb refugis lliures i tal. I això, i doncs, quan hi havia la bona tàpia, doncs anàvem a escalar-la, no? Bueno, què tal, com ha funcionat aquest documental? És una mica entre l'amateur i el professional, però l'heu mogut bastant, no? L'hem mogut bastant. El documental va sortir la primera versió a la primavera del 2011, el vam presentar a Saragossa, en un festival de muntanya. Vam fer unes modificacions, perquè vam dir, treu d'aquí, afegeix d'allà, aquesta escena que no surt, doncs el productor ens va fer una segona versió i llavors jo el vaig començar a moure i hem fet unes 35 projeccions, bastant a Catalunya, però s'ha mogut a Saragossa, Logroño, Oviedo, al sud de França. Bueno, està molt bé pel públic, no? L'humor, no? Està present a tota la... Bueno, està tota la travessa. Les coses s'han d'agafar amb bon humor, això al final és una història de tres col·legues que fan això i que surt una cosa molt ben parida i que surt un documental que del món professional i sembla molt pro, però al final són tres col·legues anant a disfrutar de la muntanya, ja està. Per tant, bon rotllo i bon humor sempre. I en un moment com ara que tu vas a la muntanya i abans d'arribar ja et trobes una cua de Volkswagen Transporters totes aparcades, no? Aquest auge del furgonetero i tal, no? Bueno, una mica la vostra proposta d'anar caminant sembla anar a contracorrent, no?, de tot això. Bueno, és anar molt a contracorrent. Avui en dia, el que es premia o el que té valor és fer-ho ràpid, fer-ho lleuger, córrer, l'efecte Kilian que tothom en parla, doncs si no, tot es mesura amb números, no?, avui en dia. I nosaltres doncs, hem fet un rècord de permanència. La travessa del Pirineu s'ha fet corrent superràpid, la travessa del Pirineu amb esquís la van fer uns altres amb Kilian mateix amb 7 dies, uns altres amb 18. Jo si em plantegés la travessa dels Pirineus amb esquís m'agafaria 2 mesos, perquè el que vas a disfrutar és de viure a la muntanya i que la muntanya tu formar part de... o sigui, ser un habitant més de la muntanya, o sigui, no té res a veure que tu, si vas un dia a un refugi, el que ens vam trobar molt, doncs ets un client, no? Tu vas allà, mitja pensió, i te'n vas. Tens un contacte amb els refugiers, per exemple, molt, molt escàs. Nosaltres arribàvem a un refugi, primer dia no fèiem res, segon dia anàvem a escalar una via, tornàvem, hòstia, no marxeu, no, que ens quedem un dia descansant aquí, no, que demà passat tornem a escalar una altra via i ens tornem a quedar. Primer dia ets un mes, el segon dia, hòstia, comencen a parlar amb tu, què foteu, s'interessen, el tercer dia ja t'estan convidant a unes birres, i el cinquè dia es despedeixen, et regalen coses com si ja tu formaves part de la família del refugi. Doncs això és una cosa que si tu vas de pressa, te la perds. Així, ens pots recomanar alguna de les 25 vies que veu fer? Doncs de les 25 jo en tinc un record molt especial del cilindre Marboré. Com a gran desconeguda, la muntanya més cosa, el cilindre Marboré.
perquè és una via que hi ha molt poca informació, que la gent li fa mandra, perquè és una via que has de caminar moltíssim per només escalar 250 metres. Llavors que has de pujar al balcó de Pineta, has de pujar a la glacera fins al peu de via, i són només 250 metres de via de quart sub quinto, però és superbonica, té bastant bona roca, i un punt que encara va ser més emotiu, com han fet l'estrena a Saragossa, doncs a la projecció aquesta, al final de la projecció, va venir un senyor de 85 anys a felicitar-nos per la projecció i va dir, diu, soy Rafael Montaner, l'aperturista de la via. Hòstia, i vam estar parlant amb ell, hòstia, el taco ese que sale ahí, tal, lo puse yo, que me lo fabriqué en casa con la madreta. Va, és un altre estil, això no es porta, és un tipus de història que no es porta avui en dia. I per la gent que potser no hi és tan alpinista o escaladora, què tal la travessa pel Pirineu? Es pot fer en 3 mesos tranquil·lament o és molt dur? Més o menys quina seria la mitja que es pot travessar el Pirineu caminant? Doncs caminant no ho sé, jo crec que en 3 mesos s'ha de fer molt tranquil·lament i s'ha de fer molt bé, segur, inclús en 2 jo crec que es deu poder fer bé. I bé, tot és triar una mica, és com la pel·lícula, tot és triar una mica en funció del nivell, la travessa del Pirineu, ja sigui caminant, no, encara que sigui caminant, també es pot escollir, es pot anar pel GR, que sempre serà més fàcil, o l'altra ruta, i bueno, tot és escollir una mica la combinació que cadascú li faci il·lusió i que s'adigui més amb el seu nivell, no? Bé, pues moltes gràcies. Res. Gràcies a vosaltres. Bé, espero que us hagi agradat aquest acte cultural, recordant també que aquests dies s'està realitzant la mostra de cinema de muntanya que es fa a la Farinera, allà al centre cívic que hi ha a la plaça Glòries, bueno, molt aconsellable, vaja, dura 2 setmanes, es realitza la primera i segona setmana de març, hi ha una mostra de cine professional i cine amateur. Esperem que Muntanya Llibertat pugui anar algun dia d'aquests a fer un petit reportatge. I ara sí, us deixarem explicant amb imatges el motiu pel qual aconsellem no imitar el contingut del programa Muntanya i Llibertat, perquè pot ser a vegades una mica perillós. Veiem doncs en què li va passar aquesta cordada la setmana passada a Montserrat, al Pollegó Est, fent una de les vies que pensem que pot arribar a ser una clàssica. Malgrat tot, vam patir una petita volada que ens va ocasionar doncs aquesta petita contusió al taló, que esperem que no sigui greu, i poder seguir gaudint de la muntanya i sobretot de la llibertat. Preparant una mica de material aquí amb el Xavi. Què anirem a fer avui, Xavi? Anem aquí al Pollegó Est, no? Aquí sí. A Cosmos Factory. Bueno. Si passem el dia aquí, guai, els tres. Què, farà fresquet o no? Ah, sí, tio, i ara jo estic per emportar-me un altre forrillo, eh? Sí, eh? Home, si hem d'estar aquí parats a l'ombra i tal, fotrà rasca. Hòstia. Ja em venim aquí escapant d'allà a parets nord, que no fotés tant de fred, però aquí sembla que no. A veure si ens escapem o no. Hem també repetit i aquest substitueix el meu vermell, que està fet calderilla. Cosmos Factory. Serà una clàssica. A la presentació de feia com un homenatge, no? Que donant la placa i tal. I a tot el col·lectiu va començar a rajar. Però per aquí li pots fer altres coses, ja, eh? Vol dir alguna història per aquí? No, fot-li, home, que no fas una relliscada, pots allí prendre's un cau ràpid. Ja, si portes material, portant material,
Bueno. Jo penso que no cal, eh? Estic aquí. Sí, sí, no, tu mateix, si vas aquí guai. Quina xaparàs? No sé, potser les dues aquí, o què? No, la blava, tens a l'esquerra. Hòstia, està xoc, tio. Clar, però vigila, eh? Xapes? Que hi ha un espit aquí o algo? Ah, hi ha un espit. La blava, va. Vale, pilla una miqueta, està xopa, tia. Ja. Ja he estat mullat, tio. Bueno, comencem a tirar els a segon. Sí, no? Bé, estem ja a la primera reunió. Un llarg una mica mulladet que hem deixat enrere. Els nostres peus. I ara continuarem, perquè un dia abans. Perquè l'ocasió s'ho val. Bueno, nois, què n'opineu del lògic caos aquest, el Tragicòmics? Còmic... Cosmos... Cosmos Factory. Cosmos Factory. Sí. Cosmos Factory. Bueno, de moment pinta bé. Oh, yeah. Pinta prou bé. Té alguna cosa a veure amb el Cosmos? Amb el Cosmos? Bueno, no, estem perduts en un, en un gran univers de roca i som un puntet. Sembleu germanets aquí, eh? Els dos amb el casco, tio. No som els nens. No som més que... una miqueta de... una petites partícules de pols d'estrelles. Hòstia. Tant al Cosmos. Cosmos. Lo de Factory seria perquè ens estan fabricant, no? Llavors aquí es pot treure el tema del capitalisme, no? I de la societat aquesta de consum. Bé, bé, m'agrada, m'agrada. Clar, ens estan fabricant, som objectes prefabricats que ens estem intentant escapar una mica d'aquesta vida marcada de feines. Aquí no tinc res. No tens res. Verda? Això és el zero? Eh? Això és el zero? No. No és el zero, és... és 6... és 6B. No, el 6B és el siguiente. Ah, i aquest què és? A 0? Això és a 0 i quinto plus. Ah. Tinc una mica verda. De bo, bocas-la. Bé, amics, estem ja a la tercera reunió i ara aquí el company Xavi està a punt d'enfilar el llarg clau d'aquesta via. Sí, sí. Escalada extrema. Acaba d'obrir la seva bossa de magnesi. De magnesi, ara no tinc excusa, nano. Amb el magnesi... Perquè sembla que la cosa apretarà una miqueta més. La cosa haurem d'apretar el cul i bueno, i el que no és el cul. Sembla ser un típic
llarg de placa 6B Blues Montserratino. Ara ho sabrem. No m'està agafant rampa. És placa, no rampa. Què, Guillem? Dius que amb el Xavi us expliqueu sempre les mateixes bromes, o què? Sí, sí, sí. Moltes sí, vies compartides? O... Home, alguna que altra. Aquí darrere em van fer un parell. Aquí veiem la palleta, al fondo. Vam anar a provar la trenca calces, però l'havien desequipat. No, però amb el Xavi, home, ens hem passat tot l'estiu, Itàlia, França, masses hores de... Companyeros de fatiga. Masses hores, tio. Què tal pels Alps? Com es respira per allà l'ambient? Bueno, no vam ben bé arribar al que són els Alps, ens vam quedar més a l'inici de l'Omiti i Arco, zona friki. Tanto que està aquí la cosa... Sí, sí, estem a tope. Està curiós, eh? Però bueno, aquest és molt de tàpia i no em van deixar anar a fer esportiva. Crocanti? I, però bueno, es va disfrutar. Póngame uno de crocanti. El quadre tens un forat enorme. Tens un forat just, eh? Al meu esquerre, al dret. Lava! Vale, molt bé, Xavi. Mira res, com passaria la roca. Mira, es veu? Va ser qui em vam fer tu i jo la... La Pere assegura que ens vam anar cap a... La aquella que al final vas haver de fer un... Cap a la tomàquets d'amagatotis, sí, fent merlets... Exacte, fent merlets, que es veu la sortida, no? La palleta. Ens queda, o sigui, vam tirar per allà ja just l'ombra sol. Hòstia, vaya locura, tio. Deixo. Beach wall. És bàsic, tio. El beach wall. No hi ha postureo. Que Xavi, t'has obert aquí al llarg clau i ara et Sant Tornem-hi, no, tio? Ara Sant Tornem-hi, tio. Aquí la lluita, això és un no parar. Vaya companys més merdes que t'has... Això és un no parar. Has buscat un... Eh? Però bueno, sou collonuts. Bé. Sou collonuts. Jo... Bueno, què? Portaré prou material o què? No sé, sembla que vas bastant carregat. Sí, llavors aquí, la ferreteria! Et falten cintes, per això. Com se'm peti el portamaterial. Buah, et quedes sense tres sous, tio. Aquí, peta la nòmina al mes, completa. Aviam, què ve ara? Què tenim aquí per davant? Ve un diedràquer aquí de Seixà, clean total. Sí. Sí, mira, el futur és dels tascos gordos, que pensava que... Dic, va... No sé per què els portat, però aquí sortint li fotré un tasco indestructible. Hi ha la sorreta. I que et trauràs la samarreta aquesta vegada? Trauré la samarreta, ensenyaré un pit. No, ja està, estic enxufat. Un cop enxufada la Fifi ja... No té gaire història. Com hi podem marcar això, si s'ha aquest principi? Si és superdifícil, tio. La ploma que té cada, és pitjor que el 6B més. No? Sí, el tros sí. Mira, aquí dit pot ser trentasco, més amunt un dels totxos. Caldo. A caldo, no? Joder, això no el trobarem, eh? Hòstia. No em carrega la mà.
Ui, massa just, això. Massa just, després costava treure. Bé, amics, estem ja a la R5 i per allà apareix el cap d'en Guillem. Després d'haver fet un llarg bastant compromès de 6A, una primera part desequipada, no era tan difícil, no?, la part del diedre? No, la part del diedre era bastant agradable. Després ha sigut una mica la cosa, no?, el flanqueig aquell. Sobretot al principi impressionava, també surt, clar, quan vas pel diedre, allà molt ben col·locat, i et vas a sortir de la placa, i era ràpid. I bueno, i també queda difícil, la recobre una mica així. Les portades, els aires baixant cap a l'horitzó, han d'espavilar. Pujarà en Xavi l'últim llarg després d'una caiguda. Que hem patit aquí en primera persona. Bastant xunga, la veritat, no? En 7-10 metres, en un terreny poc vertical. I no sabem com està el peu. Ara s'està fent de nit. Ràpids volats i la vida continua. Esperem. Bé. Estem ja a dalt, per fi. Després d'un llarg a les fosques, fent prússics i coses rares. Què, Guillem? Només ve que la llum del teu frontal, tio. Digues algo. Vinga. Oh, tio, que hem patit una mica, eh? Hem patit una mica, per sortir bueno, d'aquí, tio. Mira, jo crec que en aquests moments és quan es treu tot el companyerisme. Ah, ja està, clar que sí. Tot el fuà! Ah, és el que té. Estem aquí dalt. I bueno, ara hem de baixar fent uns ràpels. I aviam com ens en sortim d'aquí. Sabem on són els ràpels? Per fi hem trobat els ràpels, no, tio? Mira. Això són senyals de... Tenim el company ja fent un rapel volat de nit. Amb l'òliva, és l'òliva això, no sé? Sentint un gamarús. Un gamarús, com tu. El mussol, no sabem què és. I aquí estem fent... Hem de recuperar la blava, oi? Sí, blava! Que quedi gravat. Tenim la civilització allà baix. Nosaltres, però, encara estem aquí dalt i... Se'ns ha fet de nit. I bueno, hem d'arribar al terra, d'alguna manera. Hem viscut. Bueno, estem ja al segon ràpel, tio. Què? Sí. Això sembla que s'està acabant ja aquest dia, sembla, tio. Sembla. Sí, sí, sembla que s'està acabant l'aventura, tio. Es pot convertir un diumenge... Portem unes hores. Sí, normalment la gent el diumenge, doncs, jo què sé, un, fa unes braves. Un diumenge que la penya... El més interessant és anar a fer unes braves. Que la penya va fer unes braves. Allà el Bermudillo, no?, la terrassa del poble i tal, no? Què estem fent nosaltres estem aquí, aquí, tio? Mira, aquí ja fent el ressupó. No és hora d'anar a dormir ja, i encara estem aquí. És hora d'anar a dormir. A mitja tàpia, tio. Demà hi ha col·le. Demà hi ha col·le, guarda, calla. Demà, hòstia, demà 12 hores, col·lega. Tu, potser hauríem de baixar això en el que et nus una mica, o què? Sí, sí. I el torrent, si es va agafar, això se'n torna a aprofitament de recursos. Està volant ja. Em poso aquí a la vista, ja. Vinga, amics, que estem a baix, ja. I aquí tenim ja l'últim ràpel. Vale? Vale? Compañero! Ja.
aquest programa Llibertat, ja sabeu que és aquest programa de muntanyisme que emetem a la Mosca TV, la tele autogestionada i comunitària de Barcelona, i que s'emet cada dimecres aproximadament entre les 10 i les 11 de la nit. I també el podeu veure a través de la pàgina web de lamosca.tv. Fins la propera! Thank you.